Després de l'avaria al sistema de control a primera hora del matí, el servei de rodalies de la línia R2, la que enllaça l'aeroport amb Sant Celoni, ha començat a funcionar amb regularitat a partir de les 8. Tot i això, els usuaris de Cardedeu denuncien que més enllà d'aquesta incidència puntual, el servei en aquesta línia té deficiències en el seu dia a dia. És complicat, anar de Barcelona aquí, etc., de tant en tant, entre massa gent, problemes de retrasos, sobretot averies informàtiques. He venido a visitar a mi hermana, yo vivo en Alemania, llegué ayer, el tren ayer funcionó bien, desde el aeropuerto directamente hasta aquí, y bueno, hoy iba a Barcelona, pero con lo que hay, pues con paciencia ya aguantaré. O sea, no lo veo tan problemático este de vacaciones. Amb aquesta línia tindria que haver-hi més trens de pas, perquè triguen molt, segons sobretot els caps de setmana, segons quins horaris. Fa dues setmanes, Santi Vila, conseller de Territori i Mobilitat, va fer el trajecte entre Cardedeu i Barcelona per avaluar les mancances específiques de la línia R2.